la Júlia Pérez, soc tutora i mestra d'anglès a primer de primària i us explicaré una miqueta què és l'Storytime. L'Storytime l'hem començat aquest curs escolar i es tracta d'una estona de 20 minuts setmanals que tenen els nens de primer i segon de primària i bàsicament els expliquem un conte en anglès. Llavors, l'objectiu d'aquesta estona és fomentar el gust per la lectura en llengua anglesa i, a més, incrementar el temps d'exposició que tenen en aquesta llengua estrangera. It's called How to Catch a Star. Where can you see stars? Where? On the floor? No. In the sky. On the In the sky. sky. In the sky. Up in the sky. So this book is the story of this boy, and he wants to catch a star. Difficult, huh? I show you how he does it. Let's start.